i fàcil al Sevilla de Vicente Cantatore per superar el Palamós en la inauguració de l'estadi de la població gironina. Els homes de Valdo Ramos van lluitar des del començament fins a la fi i van demostrar que l'equip pot ser competitiu en la segona A. L'únic gol del partit el va aconseguir Andrade en el minut 68 de partit. Els aires de l'Empordà no acaben de provar el Barça de Johan Cruyff. Diumenge els van apallissar al camp del Figueres i ahir la nit van perdre en el partit inaugural del nou camp del Palamós. El conjunt de la Costa Brava, sobretot durant el primer període, va ser superior al Blaugrana, que no trobava la fórmula per estroncar els contraatacs locals. Fruit d'aquest major domini van ser els dos gols del Palamós, que pràcticament van sentenciar el partit, donada la ineficàcia golejadora dels barcelonistes. El primer gol el va fer Coquito, en el minut 19. Coquito rep una pilota cedida per Càndido en profunditat, entra a l'àrea i pràcticament sense oposició fa passar la pilota per sota de les cames de Subisarreta. El primer equip del Barça, on només hi faltaven Laudrup i Roberto, va reaccionar, creant algunes jugades de perill que no es van convertir en gol gràcies a l'encert dels defensors palamosins, que van treure en dues ocasions la pilota de sota dels pals. Tot i el millor joc barcelonista, el Palamós, en el minut 33, va fer el seu segon gol. Una parada de Koeman és aprofitada per Coromines, que després de driblar el porter blaugrana, aconseguia un altre gol. Serna, un dels pocs jugadors del Barça destacats ahir, va fer el gol de l'honor. Una falta llançada per Koeman en el minut 41 l'aprofita Serna per marcar el 2-1 que ja no es mouria fins al final del partit. La resta, avorriment i impotència dels davanters per superar els defenses. Al final, Johan Cruyff era l'únic barcelonista tranquil perquè, segons ell, la competició no té res a veure amb els partits amistosos. És demasiado ocasiones fallados, pero tampoco no tiene tanta importancia. L'entrenador del Palamós, Valdo Ramos, estava content pel resultat, però també desdramatitzava la derrota blaugrana. Es té que considerar que això és un partit de prova, que la transcendència del resultat no té cap tipus de valor. La inauguració del nou estadi municipal de Palamós la va presidir Jordi Pujol. El president de la Generalitat, acompanyat de la seva esposa Marta Ferrusola, del conseller d'Economia Trias Fargas, el vicepresident del Parlament Arcadi Calzada, el director general d'Esports Josep Lluís Vilaseca i d'altres autoritats, va inaugurar també el nou pavelló municipal d'esports de Palamós, que ha costat 135 milions de pessetes. S'acaba la pretemporada del Palamós. Després de jugar contra el Vilassar, el Mollet i la Unió Esportiva Llagostera, el Palamós rep el nou estadi al Girona Futbol Club. Diumenge 17 d'agost, a les 8 del vespre, trofeu Vila del Palamós, Palamós Club de Futbol Girona Futbol Club. Mitja hora abans farem l'homenatge a la plantilla que ara fa 25 anys va inaugurar el nou estadi. I seran presents Paco Bosch, Juanma López, Quique Llau, Pepe Costa, Coquito Rodríguez, Càndido Viani, Salvador Cardona, entre altres. Palamós Club de Futbol, Club de Gala Catalunya, t'esperem a l'estadi.